doncs jo els últims 2 anys de l'institut els recordo com 2 anys molt estressants, frustrants, però també plens d'emocions, perquè són com la nostra última època aquí a l'institut i el nostre salt, com si diguéssim, a la universitat, a un món fora d'aquí. I la veritat és que van haver moments dolents, però també va haver moments bons i això. Bé, jo ho recordo primerament, amb molts de nervis, perquè jo no soc de Tortosa ni del voltant, i el simple fet de vindre a un nou institut, a fer el batxillerat artístic, llavors és crear noves amistats, conèixer els nous professors i endinsar-te molt més en la matèria, i després ja va ser molt més feliç tot. Bé, jo me quedo en la part bona i la part dolenta, a diferència d'ara que només estem tenint la part dolenta, que és haver d'estudiar però no poder tindre la part de poder-se despejar fent allò que volem. Durant els 2 anys de batxillerat hem pogut fer molts bons vincles amb molta gent, hem hagut d'estudiar, hem hagut de patir un munt, molt d'estrès, però també hem pogut gaudir de les amistats, unes amistats que s'han anat continuant durant la universitat, i dir que ens podem endur coneixements i a la vegada amistats d'una cosa que ho hem patit és algo que ens ha de fer sentir molt bé i recordar-ho com a una única etapa de la nostra vida. Sí, jo com ell també vaig canviar d'institut al batxillerat i sí que ho recordo al principi també amb molts nervis, però és això, jo del batxillerat m'enduc molts records, m'enduc moltes vivències i sí que és veritat que molt d'estrès, moltes hores d'estudi, però que al final era la primera vegada que estaves com centrat en allò que més volies i disfrutaves més. Jo ho recordo com això, la primera vegada que potser disfrutes més estudiant una mica el que més t'agrada. Bé, jo crec que sí que vaig sortir preparat. O sigui, no sé vosaltres, però quan tu estàs en un batxillerat, la feina, en veritat, és la que portes a casa i el temps d'estudi. Llavors, el que jo crec que hauria de fer un bon estudiant és exprimir al màxim els professors i després trobar-te la feina a casa i aprendre, sobretot. Jo crec que sí que vaig sortir preparat i ho he pogut comprovar durant el primer any de carrera, perquè he vist que els coneixements que ens van donar, és a dir, la docència que ens van impartir va ser una docència que es basava en que entenguem tot allò que ens estaven explicant, no que dir estudia't aquesta fórmula, sinó que entén també aquesta fórmula, que la recordes per d'on surt i no perquè està escrit allí. I ho he pogut comprovar durant aquest primer any de carrera que moltes coses les he entès, perquè està clar que el salt d'un segon de batxillerat a una carrera en tots els àmbits és molt gran, perquè vas a un lloc on no coneixes a ningú, els professors passes de conèixer el professor, poder parlar amb ell, a ser un número, perquè és així, però en les nocions que ens van donar jo crec que he pogut aprofitar aquesta base i fer-li un gran ús durant aquest primer any de carrera. Sí, jo també destacaria que no només és els coneixements que te donen els professors, sinó també moltes vegades t'ensenyen maneres d'estudiar, t'ensenyen hàbits, t'ensenyen moltes coses que després les pots impartir a la carrera independentment del que sigui. I això també és molt bàsic. Sí que els coneixements són importants i és el que dius tu, que és això, entendre la base d'on venen i no només recordar-los. Però jo m'enduria també això, que són hàbits d'estudi, manera de fer i sí, això és el que també destacaria. Jo estic d'acord en tot el que heu dit, la veritat és que també penso que he sortit ben preparada i crec que en tots nosaltres s'ha vist reflexat en els resultats que hem obtingut al final de batxillerat i també en la selectivitat, que hem pogut comprovar com hem obtingut unes notes relativament iguals o semblants a les que hem tingut durant el curs de batxillerat. Per tant, i també quan hem arribat a la universitat, jo també és veritat que he notat que sí que la meva base era una base consolidada, bona, no he notat que tingués mancances de gaires coses, sí que hi haurà coses que sempre se te donen millor, coses que sempre se te donen pitjor, però estic totalment d'acord i sí, penso que hem sortit ben preparats. Bé, jo trobo que podria donar molts consells als futurs estudiants, però un que em va anar molt bé a mi, que em va arribar sense jo saber-ho, és fixar un objectiu clar
durant el batxillerat, perquè un tema molt important trobo que és la motivació. Si tu comences batxillerat sense saber què vols fer després, no estaràs motivat, i jo vaig poder tindre la sort de informar-me al principi i saber que allò que volia fer de gran era el que m'agradava, i llavors centrar tot allò, tota la meva feina en allò, perquè de fet a partir de batxillerat és quan comencem a estudiar, a treballar per a ser allò que volem ser. Llavors també sobretot l'autocontrol, saber controlar els nervis, perquè vindran èpoques de molt estrès, de treball, i també, per últim, saber controlar el temps d'estudi. No per molt estudiar, estudiaràs molt, tot i que sigui repetitiu, perquè 2 hores d'estudi potser estudiaràs molt menys que 1 hora i mitja hora de descans, però sobretot també que ho gaudeixin perquè són 2 anys molt bonics. Sí, jo també m'agradaria remarcar això que has dit, sobretot de que no és la quantitat de temps que inverteixes, sinó la qualitat del temps. Jo això estic molt d'acord, i que al final els estudis són una part de la teva vida i no has de deixar que sigui la teva única, o sigui, has de saber diversificar, trobar altres maneres d'entretenir-te i desfogar-te, perquè si no acabaràs molt cremat i no és un sprint, és una marató i les coses no són com comencen sinó com acaben. Per això millor dosificar-te i poder acabar bé que no cremar-te al principi. I després sí que veig molt important posar-te un horari, és a dir, doncs ara faig això, després li dedico aquesta assignatura, després a aquesta altra, perquè és molt fàcil acabar fent el que t'agrada més, és a dir, jo per exemple m'agradava molt la física o m'agradaven molt les mates i potser una tarda física, em ficava a fer problemes de física i problemes de mates, i deixava català i castellà que potser m'agradaven menys, i al final arribaven els programats i dies, ostres, a aquestes hores... Jo estic d'acord en el que heu dit, que és veritat que t'has de fixar uns objectius i tal, però al mateix moment els diria que no s'estressen i que vagin relaxats, en el sentit de que a vegades no sempre ho tindràs tot clar des del primer moment. Jo, per exemple, vaig començar primer de batxillerat, me vaig ficar dins del batxillerat econòmic, social, pensant-me que volia fer una carrera relacionada en l'àmbit econòmic. I després, a mitjan primer de batxillerat, me vaig adonar que el que més m'agradava era escriure, expressar-me, comunicar-me, i ara estic cursant periodisme, i no per haver fet aquest itinerari estic menys preparada, és a dir, que al final a poc te n'aniràs adonant de què t'agrada més, què t'agrada menys, i si no ho tens clar des del primer moment no passa res, n'hi ha temps per a tot i som joves i també està bé que ens equivoquéssim i que després sempre se pot rectificar, encara ens queden molts anys de vida i això, però tot el que heu dit a nivell a l'hora d'estudiar, és veritat, s'ha de tindre un control, un ordre, també sense deixar que deixes de fer altres coses, ha d'haver temps per a sortir amb els amics, per a sortir de festa, per a xalar, però sí, s'ha de ser constant, però tranquils que a poc de tot se'n surt. Completament d'acord, o sigui, parlant de la motivació, de l'organització, jo parlaria sobretot també de la passió, perquè se sàpiguin trobar ells mateixos el que els agrada fer, que li dediquin el temps, i parlant més a la banda d'arts és quasi terapèutic, saber-se el que l'agrada, o sigui, el teu estil i disfrutar del moment. Sobretot viure molt el present, no pensar tant en el futur, si trobaré la feina, sinó és, de moment estàs cursant batxillerat, tingues clar la carrera que trobaràs i ja es veurà.